Sí, tota la nostra solidaritat amb els afectats per aquest terrible accident a Lleida. Els avis no poden anar sols al caixer, les nenes no poden tornar cap a casa de fosc, soles, i ara ja no podem ni parar quan el semàfor ens hi obliga. Han dissenyat una Catalunya on ser bon ciutadà, cenyir-se a la normativa, no és cap garantia de supervivència, sinó que li preguntin al senyor de 58 anys que va ser assassinat per un fugitiu marroquí o a la senyora de 52 que l'acompanyava i que està en estat crític lluitant per salvar la seva vida. Si hom llegia els titulars de la premsa subvencionada o dels mitjans públics que vostès sobrefinancien, arribava a la conclusió que havia estat un mer accident de trànsit. Però no. L'homicida, d'origen marroquí, fugia dels Mossos d'Esquadra i anava drogat, concretament sota els efectes d'haver respirat el gas del riure, una substància que el sistema sanitari català considera com a droga legal a l'estil del tabac. De fet, ni el seu consum ni la seva tinença, segons el Departament d'Interior de la Generalitat, són sancionables. El descontrol immigratori i la impunitat vers el tràfic de drogues que promouen els governs l'acaben pagant ciutadans innocents mentre es guarden despreocupadament que el semàfor es posi verd. Entre fets aïllats, brots psicòtics i percepcions ciutadanes, aviat no podrem ni sortir al carrer. La prosperitat compartida que vos ens vau prometre ha durat menys que la república processista de 8 segons. Atrapats entre la violència i la barbària, els catalans ens preguntem què hem fet malament. La resposta és òbvia i la pregunta obligatòria: quan convocarà eleccions?